Parlar de l'Àfrica i parlar de la cooperació amb l'Àfrica és parlar de la solidaritat en majúscula, que és un aspecte que normalment tendim a oblidar, i acabem confonent el que és la solidaritat o el que hauria de ser la profunditat de la solidaritat amb la caritat, amb el paternalisme i amb moltes altres defectes del món occidental en relació a l'Àfrica. I com tothom sap, o no sé si ho sap, però en tot cas hauríem de difondre, el potencial de l'Àfrica és molt gran des de tot punt de vista. Com ja veieu, veureu les línies blaves o marrons surten sobretot de Londres i París. Nosaltres com a catalans aquí no hi som. Tenim una oportunitat molt important. Si nosaltres tenim infraestructura de fibra òptica pel nord d'Àfrica, els països del Magreb podrien també donar serveis i, per tant, no només donar serveis, sinó ajudar també al seu desenvolupament. I per què hem de fer tot això? 1, per humanitat, estem al mateix món. 2, per solidaritat, perquè és de justícia fer-ho. Per ètica, per justícia, per la immigració, la solidaritat i la humanitat i el treball perquè els països desenvolupats tirin endavant, no només és per bona fe, sinó per interès. Per què? Perquè si els mercats que hi ha en els països subdesenvolupats funcionen, produiran i tindran també diners per poder comprar. Per tant, de cara al futur, no ens enganyem, la política internacional és molt egoista. Les persones poden tenir bon cor, els països no en tenen i no tindran mai. Per tant, si aconseguim que hi hagi interès perquè els països subdesenvolupats funcionin, aconseguirem que les empreses inverteixin i els països també. A Àfrica, no només per donar diners i raquetes de tenis i pilotes de futbol i xàndals o bambes o sabates de tenis, sinó que va destinat a fomentar els valors de l'esport i a que entre tots plegats, ministeris també, els governs s'han d'implicar, l'esport pugui ser, com dèiem al començament, un element de cohesió social i d'integració. Sud-àfrica va viure el que us comentava al començament de la Copa del Món de rugby, que van guanyar, i ara viurà un Mundial. Quan viurà, com deia la Juli, quan viurà uns Jocs Olímpics? Sud-àfrica o Àfrica, algun país africà? No és fàcil, no és fàcil. Qui pensa en Àfrica quan hi ha grans esdeveniments? Quan hi ha grans catàstrofes, sí, però quan hi ha grans esdeveniments, doncs es pensa en continents que tenen països més desenvolupats. Àfrica trigarà en tenir uns Jocs Olímpics. Si a Rio de Janeiro ja genera dubtes i temors perquè la delinqüència, l'escassetat de garanties jurídiques per a les empreses, la sensació que el govern i l'Ajuntament de Rio no pot controlar totes aquelles situacions que se li van de les mans, això serà l'escenari dels Jocs Olímpics, també serà una prova de foc. Podria, dintre d'un temps, anar a un país africà. A nosaltres ens sembla, i aquí segurament els altres ponents ja en diferents moments han presentat coses, doncs que perquè en un país hi hagi desenvolupament econòmic i social fa falta moltes coses. El desenvolupament és un fenomen complex. Fa falta que hi hagi educació, fa falta que hi hagi bon govern sense corrupció, fa falta que hi hagi ausència de tribalisme, fa falta que hi hagi salut, que ha sortit mencionat ja pel doctor, fa falta que hi hagi pau, ausència de guerres, fa falta que hi hagi economia de mercat, cosa que no sempre hi ha sigut a Àfrica, sobretot en els primers anys de la independència es van buscar polítiques de desenvolupament, diguem-ne, més o menys amb alguns llocs filosocialistes que matxacaven els emprenedors i l'economia de mercat. Fa falta bon govern macroeconòmic, aquests temes que parlem tant aquests dies, doncs de si la inflació, de si l'endeutament, etc. I fa falta que hi hagi infraestructures. Tot això fa falta segur. Ara bé, jo també els puc dir que a Àfrica no hi haurà desenvolupament econòmic i social si no hi ha empreses. I moltes vegades les empreses són les grans oblidades de totes les polítiques de desenvolupament. I perquè hi hagi empreses ben gestionades econòmicament i socialment, fa falta que hi hagi líders que les sàpiguen fer funcionar. Realment estic molt content perquè he assistit avui a 3 parlaments que tenen un denominador comú, que és l'optimisme en el futur d'Àfrica, que n'hi ha futur d'Àfrica.
però a més que 3 institucions catalanes potents estiguin desenvolupant tasques importants a l'Àfrica. Sabeu vosaltres el que és que cada any surten 50 alumnes de l'IESP, futurs dirigents d'empresa, futurs dirigents de la societat africana, amb el nivell de rigor acadèmic i ètic que és la de l'IESP. Sabeu el que és això? Ambogante, sanitat, un exemple. Manisa, a 70 quilòmetres de Maputo, Moçambic. Tenia el centre més important del món amb la recerca per la vacuna del paludisme. Però l'Oxford Clínic és un error realment extraordinari. El que he mencionat de l'esport és molt important i sabeu per què? Perquè l'esport crea autoestima i l'autoestima pels pobles d'Àfrica és fonamental. Molt bé, Carles, amb les seves idees tecnològiques, d'energia, etc. I la seva visió positiva que en Àfrica l'alta tecnologia és possible al món.